Ara ha acabat el carnaval amb l'enterrament de la sardina. A Terrassa, la tradició comença amb la sortida del fèretre amb carrossa des de l'Ajuntament. El seguici passa pel centre de la ciutat i arriba al parc de Vallparadís. Allà s'hi celebra un espectacle amb música, llums i dansa que acaba amb el segrest del Carnestoltes per part dels diables de la ciutat que el porten a cremar. Les dues colles castelleres aixequen un pilar amb uns globus al capdamunt que simbolitzen l'esperit del carnaval que tornarà l'any vinent. La nit ha acabat, com no podia ser d'altra manera, amb una concorreguda sardinada popular. Sí, sí.